Vale. Vale, nois, anem a provar una cosa, que no sé si canvia el títol o no de l'stream. Anem a mirar un moment, i ara ho canvio amb un plis. Deixeu-me canviar-ho en un segon. Perquè avui que comencem el capítol número 26 del Suikoden 5, en aquesta sèrie que estem fent aquí de Twitch, d'aquest JRPG del PlayStation 2. I avui anem a continuar l'aventura tal com l'havíem deixat l'altre dia, que estàvem a punt de fer la batalla de l'Elkar. Una batalla d'aquestes d'estratègia importants i que ens permetrà un cop l'acabem, doncs reclutar més gent. Vale, ja poso així, que estigui ben canviat. I res, nois, ostres, en Dark, en Darkius BCN, gràcies per haver-se subscrit al canal. Haver-se fet un sub aquí al meu canal de Twitch, que no vam poder veure-ho, perquè clar, no vaig fer directe. Pensava que m'ha fet sub, li dono les gràcies, realment. I ja sabeu que fer-se sub, en aquest cas, no, si teniu el Prime, teniu el Prime d'Amazon, és gratis. O sigui, teniu una subscripció mensual que podeu gastar amb el streamer que vulgueu. En aquest cas, en Darkius l'ha volgut gastar amb mi i li agraeixo moltíssim. A ell no li ha suposat res i a mi m'ajuda pues, bastant, no? Sempre agraeixes aquests petits gestos pel tema del sub i tal. Vaig a buscar un segon al meu canal. Vaig a buscar un segon Aquí. El poso en silenci perquè així ens el puc anar passant per tota la gent. I així a veure si es pot anar unint, si volen unir-se i tal. En aquest nou stream que fem avui del Suikoden 5. És a dir, que avui tenim una nova batalla d'estratègia per fer, que és un peu més complicada de les que havíem fet. Aquesta ja comença a ser una batalleta una mica més complicadeta. No n'hi ha gaires més, n'hi ha un parell més, em sembla, en tot el que ens queda de joc, un parell o tres més, diria, i pues ja estarem. Però hem de vigilar una mica amb aquestes batalles que totes més anem a fer, perquè, diguéssim, les batalles aquestes d'estratègia, depèn del personatge que triem, hi ha un personatge que pot morir, que és en Norden. Si no me'n recordo malament, és en Norden que el podem perdre. Per tant, hem d'anar amb compte d'un cop juguem amb en Norden, bueno, que fem aquestes batalles, doncs de no triar-lo per combatre, perquè si no el podem perdre. I si el perdem ja sabeu que no podem veure el final bo. I no és el que ens interessa, nosaltres volem fer el joc amb el final més bo possible. Que és amb tots els personatges, o sigui que farem una sèrie amb tot, diguéssim, al 100%. Hi va haver un dels finals que el vam fer que era a Rainwall, però n'hi ha diversos més, eh? Vale. I ara anirem directament a fer la batalla de l'Elkar. El lloc central de l'Elkar, vale. És el carregar. És una nova batalla d'estratègia, com us comentava. Tornem cap aquí. No sé si hem d'anar cap a l'altre illot. Hem d'anar cap a l'altre illot. L'illot oriental. A veure si podem anar per aquí. Vale. Llot oriental. Sembla que hem d'anar per aquí. Que bé. Per aquí res, doncs, encara. Bones, Lookfish. Gran de hòsties. Què tal, crac? No m'importa si són els Goblin o els Cavallers de la Reina. L'Elkar és la nostra ciutat i ningú es fica amb ella. Doncs què tal, Lookfish? Vas poder trobar el Mironet o què? Vale, aquí res. Bona, Rockstar. Què tal, crac? Estem al lloc... Sortida del L'Elkar. No, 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 no. Què tal, tio? Com anem? Hem d'anar, no trobem el... On comença la batalla? Vale. A veure si ho trobem, eh? De vegades aquest mapa de l'Elkar és un lío, eh?
l'illot occidental, aquests que estaven, els que donen suport a Godwin. Armadures. No. Com d'anar, hòstia. No puc entrar al streaming del Mironet perquè fa calor. Que cabron. M'ha xinat, que m'ha xinat. Bueno, pau i amor, pau i amor, eh? Sí, jo no puc dir res, jo no puc dir res perquè també al final l'he pillada. Què és això? Tobilleres destino. No, no hi ha lloc. Epa. A veure si ens podem equipar algú. Toca de mestre. Vale, poncho. A veure si tenim alguna cosa que... Anem de tro. Vale, i això ho podem agafar. Tobilleres destino, això és una altra peça d'equipament. La Serase. Vale, perfecte. Hòstia, hem de trobar... Hem de xerrar amb... no sé si era... amb... Hem de xerrar amb un per començar la batalla. Això és la mansió d'Oro. La mansió d'Oro, que aquí no tenim de fer res més, que ja ho havíem fet. Sí, sí, ja ho havíem fet tot aquí. Hem d'anar a la mansió del... No sé com es deia, del tio. Bueno, hem d'anar aquí amb una mansió. Hòstia, aquí anem al port. Tot el rato vaig al mateix puesto. Vale, vale, vale. Hem d'anar, que hem de parlar amb la Lelei. Doncs hem de fer la batalla aquesta d'estratègia. Capítol important. Wasil, si no me recordava el nom. Vale. Príncep, res següent. Ha decidit començar l'operació? Les operacions, sí. Vale, som-hi. Som-hi, ja està. L'exèrcit de Dembélé s'ha mobilitzat i està llest per entrar en acció. Hòstia, és que pobret exèrcit, eh? Dir-se exèrcit de Dembélé, per sisplau. Vale, a veure. Hem de triar... Vale. Sobretot, no triar en Norden, perquè en Norden, si ens elimina la unitat, el perdríem. Per tant... En Norden, i tant, el torrat. Ofensiva... I supervivència, vale. De pes aquí, infanteria. Ofensiva. Però esclar, aquí el que ens aniria bé no és... Espera. Tenim algú que tingui descarga? Podem ficar-hi si cas en Sairo. O extra. Vale, així. Vale, podem ficar foc i extra, per dir alguna cosa. Vale, perfecte. Aquí amb les llances, ofensiva, i fiquem 9 d'atac. Aquí infanteria, podem ficar amb bastant d'habilitat. És que no recordo quina era el que feia aquesta habilitat. Ve el cut, li puja l'atac. 5, vale. Terra, Espeleón, Espe, aquests. Roer. I moral, o descanso, així recuperem vida. Vale, aquí, podem ficar extra. Aquí barco arquero. Catapulta. I alivio. I aquí sota, podem ficar el que ens doni moral. O a Cegai. Ficarem en Cegai. Vale.
Si veieu, com ho veieu ara, tenim, unitats de terra i unitats de mar. Per tant, hem d'anar en compte que tenim de vigilar dues batalles ara, una per terra i una altra per mar. Aquesta batalla era complicadeta, si no me'n recordo malament. Campanya de l'Elkar. S'espera que les tropes enemigues ataquin l'Elkar des de l'oest amb l'ajuda de vaixells de guerra. Sa majestat li pregaria que es posés el comandament de la nostra infanteria a la nostra cavalleria. Creï una línia defensiva per contenir l'enemic. Li demanaria als líders de l'Elkar que lluitin junts, juntament amb sa majestat. Quan Ratfleet hagi acabat amb els vaixells enemics, el recolzarà a sa majestat de manera incondicional. Bé, anem a veure el mapa, com estava el tema. Aquí. Vale. De moment aquí... Va, això és de l'exèrcit de Godwin. Aquí deuen veure els nostres vaixells. Perfecte. I després aquí deuen veure les unitats de... de cavalleria i tal. Vale. Infanteria. Aquí tenim el Zahak. Que és una llança infanteria. Clíria. Vale. Perfecte. I aquí, doncs, són quatre vaixells. Espeleón, barco arquero, barco combate, barco arquero. Espeleons, tenim un, no? Només. Tenim tres vaixells arqueros. Joder. Guama. Guama. I d'espeleons aquí en tenim un, oi? Em sembla, només. Vale, aquest vaixell ens l'haurem de carregar amb màgies. Amb màgies i descargues. De lluny i anant-se'ls carregant. Vale. Som-hi. Deixem el combat. Vale, som-hi. A veure, com venen aquests? Aquí venen infanteria. Hòstia, va, va. Estrella. Els... Aquí ho portarem cap aquí. Vale, així. Vale. Els portem també tots cap aquí. Vale, i aquí, a veure com ho fem, això. Els que ve són, que venen primers, vale, aquests. Per tant, portarem arquers. Vale, només les unitats les avancem una mica per aquí. I això els portem per aquí. Tenim tres unitats aquí, o dues, i l'altra per aquí, vale. Només... Vale, només res. Aquest ens els hem de carregar primer. A veure... Ara no. Ens hem de carregar sobretot aquest d'aquí. Ara sí, estrella. Només veieu que vaig molt per les unitats de mar. Hòstia. Merda, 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 cuidado. He perdut unitats aquí, eh? Uau, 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 nois. Flipeu. Preferia quedar-me al marge, però suposo que no em queden moltes opcions. Estarem un de vent. Vale, perfecte. Vale, i els de llança per als de darrere. Els d'infanteria. Normal. Vale, vale. Vale, bé, la Clearance l'hem carregat.
se'ns fa descarga. Cuidado, eh. Aquesta matèria és complicada, perquè tenim dos punts allà i és molt crítica. Vale, no passa, no passa bé. Hem aconseguit aguantar-ho bastant bé. George! Anem a fer ofensiva. Vale, vale, bé, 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 bé. Són dèbils. Infanteria. Infanteria també cap aquí. Ofensiva també. Perquè ens han fotut bastant aquí. Vale, vale, bé, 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 bé. Vale. Aquí farem combat normal. Tenim avantatge amb aquesta unitat. És complicat, eh? Fer-la bé aquesta batalla. No és una batalla fàcil. Descarga. Aquí no n'hi queda cap. Ens hem de carregar aquests primer. Pam, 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 pam. Amunt, amunt. Get them! Igual. Aquí podem recuperar vida amb aquesta batalla. Vale, vale, bé, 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 bé. Va, ens hem de carregar aquests. Vale, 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 vale. Ho portem bastant bé, eh? Primer d'infanteria el tenim derrotat. Vale, fort. Genial. L'hem enfocat bastant bé, al final. Hem aconseguit arreglar una miqueta, això. Vale, bé, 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 bé. Estrella. Hòstia, ataca els quatre? Hòstia, no me n'acordava d'això, eh? Vale, un vaixell menys. Vale. Ofensiva... combat normal. Tenim... vale, tenim dues ofensives, les gastarem. Vale, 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 genial. Get them! Vale, bé. Una altra unitat menys. Retreat! Tot i de treure, però no ens queda altra opció. Vale. Withdraw! Estem en mala posició, hem de fugir. Retreat! Hem de retirar-nos, o no? No hi ha dubte que em volen donar llauna amb això. Ah, no passa bé, no passa bé. Bueno, ens l'hem pogut carregar aquella unitat. Combat normal. Vale, bé, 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 bé.
Ha arribat l'hora! Pagarem l'hostal del meu príncep! Farem el normal, en principi. Ah, tal, Gail. Vale, una altra unitat menys. En principi ja el superem en número. Hòstia. Vale, bé. Donarem tot per Lady Mercès. Per si va. Bé, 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 bé. És complicat, eh? Va normal. Hòstia, és superior a nosaltres. Vale, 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 vale. Això ho controlava bé, jo, això. Ofensiva, va. Si no, ens guanyaran aquí, eh. Va, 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 va. Ahà. Amanecer. Va, sense que gastem la runa. Va, gastem la runa. A tomar pel cul, hombre. Aquí amb la runa. Està trencadíssima, això de les runes. Comprem vida. Ens atirem una mica. Ofensiva. Així ens intentem guanyar una mica més de número de soldats aquí. A veure, jo que no tinc cap moment de respira, eh? Igual... Vale. Vale, vale, bé, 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 bé. Uf, complicat, nois? Vale, bé, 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 bé. No passa res. Portem unes quantes unitats aquí, no... No passa de tot res. We can't let them get away! Alivio. Pensava que amb Alivio no se'n mataven tantes... Pum! Don't let them get away! Vale. Uah, quina massacre ens estan fent allà, eh? Aquests. Let's go! Vale, va. Fire! Aquesta batalla és que és molt complicada, perquè tens de controlar dos fronts, que el control tampoc és molt, molt... molt precís, sabeu? Don't let them get away! Aquí pot ser que ens mantin aquesta unitat. No he dit més, hem fallat. Estic rodejada de covards. Atenció, hem de retirar-nos. Aquesta vegada hem de retirar-nos, és una pena. Vale, però només queden 4. Vale. Anem a fer terra. Combat de runes. Terratrèmol.
Vale, una unitat menys. Hòstia, ha recuperat? Vinga, puta, ha recuperat la unitat de... d'Espeleón. Mare de Déu. Complicat, eh? Ara aquí, va més que ens dediquem... Ens maten aquesta? Aquest vaixer ens el maten, eh? Uf, encara no, però ens ha faltat poc, eh? Quin és el... Vale, tenim un. Vale. Ara en tenim més problemes aquí, amb aquesta unitat. Bé. Vale. Ja està, nois. Més o menys tenim, eh? Què? No sé. Correu que podeu, tot el que pugueu. He vist moltes coses a la meva vida. Sé quan estic a fugir. Hola, se'ls han carregat? Mare de Déu, tio. Vale. Vale, ara. Descarga, va, som-hi. Buah. Ai, que pensava que havia donat l'ordre. Vale, bé. Aquest, doncs em sembla que farem una altra cosa diferent del que havia pensat. Anem cap aquí amb aquest. Anem a comprar els dos vaixells. Anem a recuperar aquest. Anem a recuperar aquest. Vale. Aquest enviarem cap a l'altre Espeleón, aquest. I aquest ens anem a carregar aquests d'aquí. Vale. Aquesta matèria la tenim. Vale. Brrr. Però matar aquestes unitats, tela, eh? Vale, aquest ja ens el carreguem. Ula, sí que anant ràpid! Va, se'ns carreguen aquest vaixell. Vai. Hem de retirar-nos, bona sort a tots. Ho sento molt, ens perdonaràs si fugim, veritat? Me'n vaig, els mitges mai haurien d'estar en la línia del front. Vale, no passa res. Vale, avall. Don't let them get away. Anem a fer vent. Don't let them get away. Vale, bé. Li queden 60 en Zahar. Bé. Va, som-hi. Terra.
En principi aquest ja estarà mort. Vale, perfecte. Aquesta tenis que és complicada, de plantejar, no és de les fàcils. Bé. Caigut. Vale, saquem-la i ja està. La nostra principal prioritat és protegir l'illot occidental. Concentreu els vaixells restants. Destruir el pont de l'illot central per parar l'avançada de l'exèrcit rebel. Obligueu l'enemic a tornar a l'illot occidental. Desplegueu els vaixells d'arquers en el pont, que no escapin. Intentem rodejar-nos dins sense intentar mantenir aquesta posició. No ens queda més remei que anar-nos-en. Bé. Hem completat, nois. Amb feines, eh? Mireu! Quina bogeria! Han incendiat la ciutat! Què dimonis estan fent? Estan deshonrant el nom de les cavallers de la reina! Apagueu el foc i rescateu els supervivents ràpid! Ha! Li preocupen els ciutadans, veritat? Aquesta debilitat ve de família. Pareu la persecució enemiga, destruïu el pont quan hagin creuat. Però algunes de les forces aliades segueixen allà. I què passa amb en Siroro i els ciutadans? Què passa amb ells? Oh! Sí, sí, clar, senyor. El pont s'ha destruït quan doni l'ordre. Què dimonis han fet? Oblidem per ara l'enemic. Hem de salvar els ciutadans. Príncep, anem a ajudar-los. Vale, bé. Hem perdut bastant, eh? Bueno, l'hem fet d'aquella manera. Podem fer més bé. Hi ha una unitat que l'hem perdut per tontos, eh? De totes maneres. Esperi! Jo també vaig. Sisplau, deixa'm anar a mi també. És perillós. Ho sé. Farem el que puguem. Mai podré agrair-li el suficient, sa majestat. Volga, Wasil. Volga... Vale. Vale. Deixem la subala que no ens acompanyi. Mireu, és el líder de rebel. Atrapeu aquest traïdor. No és el moment de lluitar. Surt del nostre camí o ajuda'ns a apagar l'incendi. Calla i lluita. Ui, ui, ui. Punt àlgid, eh? De la trama. Runa d'aigua. Sople helado. Farem el mateix. Sople helado. Anem a canviar la Josephine. I... fiquem en veu punt. Va, som-hi. Allà. Un altre sople helado. Vale, un s'ha mort congelat, de congelació. Vale, aigua, sople helado. Crec que el sople helado està bastant trencadet, eh? Bé, Leon, bé el cut. Gos que allà amb el garrot. Boom!
Vale, estan tocadets, ja. Ara ja ataquem normal. Bé, Leon. Bé. Vés a Gai. Espera't el cavaller. Vale, Esfera del Cavaller és una runa que ens podem equipar. Idiotes, malits idiotes, com poden pensar en lluitar ara? Anem a apagar l'incendi, a salvar els ciutadans i lluitar contra l'enemic tota la vegada? Malícia? Que ara no estic ocupat de més mesura de Godwin? Vale, haurem de lluitar una mica més, eh? No, i amb habilitat. Bé, que li hem fotut bastanta tonyina, eh? Vale, perfecte. Vale, a veure què passa. Bé. Per aquí no. Anem cap a l'altra banda. Vale, perfecte. Ens ha esquivat. Vale, un menys. Vale. Ens maten més sols de les ballestes, de totes maneres. Hòstia, els Josephine l'estan acribillant bastant, eh? Allà a l'atac, tio. A Josephine li queden 5 de vida. Vale, ha anat per a... Zegai. Vale. Mica a mica. Us creieu que un personatge va ser per lluitar? Vale. Vale. Que res, doncs anem cap allà. No perdeu el temps amb l'incendi. Primer es té d'evacuar la gent. Aquesta és la nostra principal prioritat. Sí, senyora Orok. Els nens, els ancians i els ferits són els primers. Porteu-los al riu. Allà hi ha els vaixells de Rafli. Us donem un cop de mà. Sí, senyor Orok. Som-hi, ancià. Tenim que seguir endavant. Senyor Orok, gràcies. No m'ho agraeixis. Dóna pressa. Bueno, així que després de tot, li preocupa la ciutat. Què fas? Turisme? Dóna'm un cop de mà. Per suposat. El que necessites, Doro. Bé, no dintre cap. Veieu que no és mala persona, eh, Doro? Passa que estava... Li havien netejat una mica el cervell. Havien fet creure coses que no eren. Quin desastre, un absolut desastre. Oh, perdoni'm, senyora, he fallat. Vinga, no és culpa teva, el rei. Qui hagués pogut preveure que els cavallers de la reina incendiarien una ciutat de Falena? Ho ha sent molt bé. Zahak, no té honor. Deixa de fer-te la víctima. Si és culpa d'algú, és teva, Orok. Pot ser que tinguis raó. Pensava que vosaltres dos éreu tontos, però ara veig que jo també ho sóc. Escolta, com t'atreveixes a dir-me tonto? Espera, Volga.
No eres tu que deia que la gent de l'Oca no hauria de lluitar entre si? Orok, has servit d'intermediari entre en Zahak i la nostra ciutat. De què estàs parlant? El reclutament i la recaudació d'impostos haguessin sigut molt pitjors si en Zahak hagués tingut el comandament directe. Probablement hauria arruïnat la nostra ciutat si s'hagués emportat a tots els joves i ens hagués robat fins a l'última moneda. Però a l'actuar a través de tu hem pogut mantenir-los allà a ratlla. Sabia que estimaves la ciutat, Orok. No en tinguis en tan bon concepte. Després de tot, jo apujava els Godwin. Pensava que Falena s'expandiria i seria més forta amb Lord Godwin al poder. També creia que la nostra ciutat floreixeria i que jo em beneficiaria, així que no sóc tan innocent. I mira què li ha passat a la ciutat, per culpa del meu egoisme. Zahak deia que actuava en interès de la nació. Digue'm, això és el nostre interès? Ara veig la veritat. Això no pot ser pel bé de la nació. Godwin no és el bé de la nació. Sa Majestat, li agraeixo molt que hagi vingut. Sense vostè no m'imagino quants més haguessin mort. I no vull semblar interessat, però, sisplau, no deixi de protegir la nostra ciutat. Li donaré tots els meus béns als meus homes. Sisplau, li prego. Bueno, llavors, solucionat. Volga i jo no tenim cap objecció. Locker cooperarà d'anar endavant amb sa majestat. Escolta, parla per tu. Què? Tens alguna objecció? Bueno, no. Doncs, com he dit, estem amb vostè, sa majestat, fins al final. Orok? Sí, tinc moltes coses que arreglar. Definitivament estaré amb vostè, fins al final. Volga deixar l'equip. Vasila deixar l'equip. La Lei s'ha unit a l'equip. I la Lei la posem aquí. T'has aliat a Wasil. A Volga. Tres d'una atacada. I a l'Orok. Vale, perfecte. Let's go! Bueno, no puc creure que els cavallers de la reina poguessin fer alguna cosa així. A veure, jo vaig ser fidel a l'oro que no incendi. I va resultar ser una bona estratègia, no creu, sa majestat? Per sort els danys són mínims i ara l'Elker és el nostre aliat, però com han pogut fer això els cavallers? No puc creure que no m'hagi donat compte de que és el príncep. S'ha acabat lo de aquest i este o este. Es diu est, unim-nos. Vale. Perfecte, nois, perfecte. Bé. Hem avançat una miqueta. No, què ens diuen ara? Aquests. Jo volia protegir la ciutat, però també pensava en el meu propi interès. Això va ser la meva perdició. Era. Esperi, quan acabi de lligar alguns fils, jo també aniré amb vostè i m'emportaré amb mi aquests dos. Vale. Si està disposat a perdonar a l'Oro, suposo que puc deixar d'estar indignat. Vale. Oh, veieu com ha quedat, eh? Ha quedat tot fet una porqueria. Ens equiparem. Aquesta paret, només el... Vale, això és després del cavaller, espero que tot ho veu. Resultats contra l'ofensiva, més 1,5. Vale. L'una que tot ho veu, vale. Aquesta per la contraofensiva, normalment en... En Belcut bloquejar bastants atacs, amb espasa i tal. Hòstia, mira. Veus què ens diuen? Dimonis, com ha pogut passar això a la meva botiga? Lord Godwin, els cavallers de la reina. Com han pogut fer això? No puc creure-ho. Hòstia, deixa'm mirar un moment la guia, eh?
Ah, os sentireu una mica malament, eh? Perdoneu-me, eh? Aquest és un personatge reclutable i no sé si es podia perdre. Aquest, en Mosen, el de la botiga. Ara mirem un moment, perquè no m'equivoqui la resposta. Perquè a vegades hi ha personatges que depèn de la resposta que dones, te pots equivocar o no. Deixeu-me mirar un moment, eh? Vale. I veure què posa. Sento Berta fallar. Què? Vostè és el príncep? Li prego que em disculpi per el lamentable estat de la meva botiga. Perdoni. La botiga ha passat de pares a fills durant generacions i ara tot ha acabat. Encara estic en xoc, sap? Obro una botiga al meu castell. Què? Moltes gràcies. És una oferta excel·lent. Després de tant parlar d'augmentar la defensa, les tropes de Lord Goodwin han pres foc a la ciutat. En canvi, qui ha vingut a ajudar-nos ha sigut vostè, el príncep. No tinc cap dubte sobre el que tinc de fer. Accepto humilment la seva amable invitació. Oferiré armadures de primeríssima qualitat al menor preu possible. Tot per al príncep. Bé, tenim una altra, Mosen. Vale. Perfecte. Doncs llavors me'n vaig. Quan hagi acabat de netejar les restes de la meva botiga, em dirigiré al seu castell. Hi haurà molta feina que fer. Però el príncep. Vale, bé. Tenim un altre personatge, nois. Vale, aquí un. Després aquí, a veure si veiem... De dos menys com estem de vida, això. Anem a descansar en l'hostal, si ens deixen. Vale, bé, pensava que podíem... No podem entrar aquí a l'hostal? No, sembla que no. Vale, anem a veure si veiem alguna cosa més per aquí. Aquí em sembla que no podem fer res més. Els idiotes, aquests dos encara estan allà. Vale. Perfecte, nois. Ara tenim un altre personatge. Tenim quatre aliats més ja, eh? Anem a mirar per aquí. Pensem, ens hem de trobar un vell amic, ens l'hem trobat a diversos llocs. A veure... Lloc central. Vale, a veure si veiem per aquí. És que no me'n recordo on era. No el podem trobar. Això del Guacil. Vale, aquí no hi ha res. Hem de recordar que, per exemple, de vegades s'activen per aliar personatges. Un cop vas al castell i, diguem, fas les converses. És que no me'n recordo, perquè havíem de trobar el Murat, el metge. Es veu que hi ha una gran batalla i hi ha el Murat. Ara no el sé veure. Això he vingut a fer tot això de per aquí. Aquí no. Ens anem al lloc oriental. Vale. Anem cap aquí, a veure si ho veiem. A veure si ho veiem. Quina hi és? És a dir, potser hem d'anar al castell, informar i tornar cap aquí, sabeu? Potser si n'hi han sortit més personatges. Vale. També no l'hem trobat. Vale, podem sortir doncs d'aquí i ens anirem al castell. A veure... Doncs anem al castell.
bastant. Vale, perfecte, estem aquí al castell. En teoria, aquí hauria d'haver-hi el mossèn. Aquí ho tenim. Ja tenim les botigues, guai. Mica en mica va canviant, l'aspecte. Però no. Anunci mossèn. Vot, mi abuelo. Shinro. Sayalits, no mostrar comentaris. Des d'aquí tenim diversos correus que podem llegir, que són, ja sabeu que són anècdotes i tal. A veure què ens diuen, eh? Vale, a veure què ens diuen. Bé. Bé, nois. Ah, benvingut. Felicitats per aconseguir que l'Elker s'uneixi al nostre grup. És difícil que aquell lloc es posin d'acord. Ben fet, la lei. Senyora. Oh, senyora, perdoni'm. Sisplau, no he pogut evitar baixes entre la població civil. La lei, és que no has après res? Ja ho sé, és tu culpa meva, senyora. L'he fallat, senyora. No, no vull dir això, Lele. No, mi senyora? Mi senyora meva? Una estratega no ha de desocupar-se mai en públic, no importa el que hagi fet. Has d'afirmar que el teu pla va ser impecable i que de no ser per tu, el resultat hauria sigut molt pitjor. L'admissió d'errors provoca desacords entre les tropes i alguns podrien inclús qüestionar el príncep. Oh, no me n'havia donat compte, senyora. Has de disculpar-te directament al príncep a soles. Una vegada dit això, crec que ho has fet molt bé. Ha sigut el millor que has pogut, la lei. Tu estàs d'acord, sa majestat? Home, donarem suport, no? Tens raó. De veritat, sa majestat? Gràcies, sa majestat. Moltíssimes gràcies. Ara, sa majestat segur que està cansat, però hi ha un altre assumpte que requereix la seva atenció. Em sembla ser que hi ha un petit problema a Sable. Es diu que hi ha un príncep bandoler que està muntant una bona allà. Príncep bandoler? Sembla ser que hi ha un bandit que es fa dir príncep rei Seckent que està causant problemes a Sable. Pel que la seva popularitat en Sable s'ha empitjorat moltíssim. Què? Com poden ser tan crèduls? És que l'aire de la muntanya afecta la seva capacitat de veure. De totes formes, Dini amb vos estan a Sable, veritat? Per què no els demanem que arribin fins al fons de l'assumpte? És això que els mencionis. Els nostres missatgers diuen que fins i tot amb vos i en Dini no podrien creure's el que veien els seus ulls. Només van poder veure el príncep bandoler des de lluny, però tot i així diuen que és la viva imatge del seu majestat. Això és impossible. Evidentment, vos hem dit, no creuen que aquest príncep bandoler sigui en realitat seu majestat. Però la gent de Sable és molt més crèdula. Sembla que tenen que anar allà en persona per solucionar aquest problema d'una vegada per totes. Què hem de discutir? Som-hi. Juro que quan li posi les mans a sobre el que s'està fent passar per al meu estimat nebot, el pagaré, i ben fort. Lady Silence, com? Com és que no em convida a mi també a pagar aquest impostor? Jo sí que el pagaré ben fort. No s'haurien d'esbrinar abans el que sap. Pot ser que darrere de tot això, de tota aquesta farsa, hi hagi alguna cosa més. Intentaré recordar-me'n, però no prometo que les meves mans no responguin. Com vulgui. Però recordin que no podem començar conversacions amb Sable fins que demostrem la innocència del príncep. Més majestat, està llest per anar a Sable?
Vale, vale, el que farem ara és anar a l'Elkar per intentar veure si hi ha Murat ara i aconseguir més personatges ara. És un altre bon moment. També anirem a Rapfleet a veure si l'Oboro d'una vegada per totes es decideix unir-se a nosaltres. Vale. Deixa'm entrar. Vale. Doncs som-hi. Portem l'equip. Ah, portem un equip guai. Vale, vale, vale. On vol anar? No, l'Orlin no. No. Anirem a l'Elkar. Sí. Endavant. No sé quant ho portem. Deixeu-me mirar quant ho portem. 56 minutets. Vale, vale, vale. Vale. Així veiem un Murat ara. Al principi hauríem de poder-lo veure en un lloc d'aquí a l'Elkar. I si el veiem en Murat, li podem demanar que s'uneixi ara ja. A veure, si ho trobem. Veieu que vaig bastant a saco. Perquè... en principi... El Murat ja el veiem. Veieu que... veurem un home de color que va tot de blanc. A veure... d'en Boacil. Vale, que no sigui a la part cremada d'en Murat. Vale, anem a la part cremada, lloc occidental. Vale, a veure si ho veiem per aquí. Murat, i ara no ho veig, eh? Ha de ser per aquí, eh? I tal, aquí tenim. En Murat. Si m'hagués estat el príncep, quina visió més terrible. Els cabells de la reina, màxims representants de la seguretat de Freina, prenem foc a una ciutat. Aquesta crueltat més pròpia d'un ser moral. Aquests actes no seran permesos. Necessitem la seva ajuda en aquest problema. Ho sento, però ara mateix haig de quedar-me aquí a ajudar els ferits. Si em disculpa, sa majestat. Hòstia. No s'uneix aquí encara? No pot ser. Deixeu-me mirar un moment, eh? Estic mirant aquí una guia. Sobre, nois. No, aquí no és. Miraven dos guies, perquè una no acabava de fer el pes. I miro en dos puestos diferents. A veure. Mora. Un sobre, nois. És que, si no, no me'n recordo ara. He pensat que s'unia ara. He vist que no. Vale. On són, nois?
En teoria s'hauria d'haver unit, perquè havíem parlat tres vegades. I ves, deixa'm mirar a Loboro. Perquè és que aquesta guia està més bé, t'ho explica més clar. Mirar un segon. Vale. Hòstia, que no he entès per què no s'ha unit en Murat, hòstia. Que no ho he entès, eh? Per què no s'ha unit? Bé, anirem per tot arreu, a veure si ho tornem a veure, perquè ha marxat d'aquí. Perquè aquest ha sigut ara pirà, d'aquí, que no ho entenc. En teoria, però tal com hem parlat, ja he parlat tres vegades amb aquest Murat. Vale, ara el que tenim d'anar a fer, que tenim de fer és anar amb Loboro. A veure si ho podem aconseguir. No entenc res, nois. Vale. Però bé, hem aconseguit almenys uns quants aquí ara. Hem aconseguit 4. No sé per què no s'ha unit amb Mura. Havíem parlat tres vegades. Bé, s'ha de parlar tres vegades, en tres batalles diferents. Potser si no hagués anat tan a saco que s'unís, i hagués parlat amb ell, no s'hagués vingut. Ha anat massa sàpiga, jo diria. Llàstima, l'hem perdut d'un moment. Fins una altra batalla. Hi ha uns personatges que de vegades són més d'allò per reclutar-los. Doncs sí, sembla que d'un moment doncs anem a anar a la Xina. Merda, l'hem cagat aquí. Bé, anem allà amb Loboro. A veure què passa. A veure si ho podem reclutar. L'hem cagat aquí. Per mi, jo diria que l'hem cagat. Bé, anem a tornar. Vale, i ara ens anem a Lord Lake. Vale, anem a Lord Lake. A veure si ja podem fer lo de Loboro. Aquest és molt complicat. Ai, Lord Lake no. Lord Lake no. A Rapflit. A Rapflit. I més a Stris també podem reclutar la lluitadora aquella que va trair l'Orok. La Nikaea o... Ah, així ens deia. Vale. A veure si es vol unir ara. Ara. Hola, Sa Majestat, benvingut. Què desitja avui? Unes gràcies a nosaltres. Unim a Sa Majestat. Vol dir que m'uneixi a l'agència de Temple? Ho sento, anar a l'ànima, però no puc fer això. Sóc detectiu, ja ho veu. No em queixaré en un exèrcit.
Però, sisplau, si tingués algun treball de detectiu, l'agència de detectiu Obono està al seu servei. Oferim investigacions ràpides, privacitat garantitzada, dos fets rotunds. La mare que em va parir, cabron. Espera. Netflix aviat està ple de gats buscant bon peix. Sentiria molt que atrapessin el meu petit ratolí. Me cago en la mare que els va parir. Segur que ja veureu que no podrem... Aquests putos personatges que foten aquestes merdes per unir-se, no els tindrem tot. Com allò de Murat, tio, però si he xerrat tres vegades. Bueno, total. Anem a Estris, anem a reclutar un altre i ho deixarem aquí. On vol anar? Ah, no. Aquí no. Estris. Som-hi. Vale. Anem aquí a la posada i aquí la tenim. Nikaia, què? Tinc gana i això em posa molt nerviosa. Ah, sa majestat, ha vingut aquí a arrestar-me? Ho sento, no sabia que vostè era el príncep. Aquest tal Orok me'n va enganyar, jo també sóc una víctima. Tranquil·la, vine amb nosaltres. Què? Anar amb vostès vol dir que m'uneixi al seu exèrcit de Dembélé? Bueno, si vostè vol, no m'importa. Oh, però esperi un segon. Vostè em va vèncer a l'Elkart, no? Encara no estic segura. En dos teníem reforços, però els seus amics eren molts, molt més forts que els meus. Què li sembla si lluita amb mi en un combat un contra un? Si vostè guanya, i anirem amb vostè. Clar que sí, sé que no estic en una posició apta per posar condicions, però... Què opina? Lluitarà amb mi? M'encantaria. Bon noi. Està bé, endavant. Si la guanyem en aquest combat, aquest duel, se'ns unirà. Aquesta. Oh yeah, I'm all fired up now! M'encanta aquests duelos. Aquests duels. Hòstia. Vale, bé. Okay, look alive. I'm going to keep him coming. Prince, you're pretty strong, aren't you? Since Bé. Hey, not bad. Here comes another one. Pam, pam. Toma. Ow. You did quite a number on me. Bé, príncep. Special move, Demba Avalanche! Oh, quins elements cardats. Special move! Wait a minute, are you okay? What? Resting? De moment, descansem. Special move! Nah, change my mind. Hòstia, cabrona enganya, eh? Bé, príncep, ara. Special move! Oh, sorry, looks like I can't do that one. Va, som-hi. Apretant els botons de tope. You're pretty strong, aren't you? A tope. Bé. Hey, not bad. Here comes another one. Pam! A dormir. Anar enganyant aquí els atacs, hombre. Combat intens, eh? Uau, segur que vostè és fort, sa majestat. Em va perdre la confiança. Sent així de fort, segur que de veritat necessita que l'acompanyi? És broma, anirem amb vostè, tal com he promès. Estic desitjant lluitar amb vostè. Ah, sí? Agafi, quedis això com a premi per haver-me vençut.
No, endavant, agafi. No és res especial. No m'agrada la medicina. Si t'has aliat amb Ikea. I ara què? Has de seguir-lo? Sí, companya. Està bé. A quin nivell està aquesta? Nivell 41. Vale, perfecte. Genial. Veu un altre personatge més que tenim. Pam, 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 pam. Vale, tenim aquesta. I ara, si en cas, el que farem és preparar per al següent. Ara se'm treu una mica malament, Vale. Vale, podem aconseguir un altre, que és el que anem a fer ara, que no serà complicat. Vale. Hem d'anar a Yashuna, ara. Vale, perfecte. És que hi ha persones que els haig de mirar, perquè és que no me'n recordo, Vale. Ara ens anirem al poble de Yashuna. Allà ens trobem una vella coneguda, una que ens va timar. I aquí li tornem les... li tornarem. On vol anar? No, som-hi. Bé, bé. Hem d'anar... ens hem de trobar una tia que ens va timar. La Limfa. No sé si us recordeu una que ens va voler timar. No sé si era aquí. Aquí no. No. He d'anar a una de les passades de Yashuna. Pensava que era aquí. No. I ara, si ves aquí, ha de ser l'altre. Vale, faré aquí. La passada tricolor. I ara, ens diu. Endavant, endavant. Agafis el seu temps. La passada de fronts termals tricolors millora els ossos. Vale, no és aquí. Aquí no, que és l'habitació del llibre. Si no és aquí. Segon, El que farem és una cosa... Ah, els micròfons. Vale, espereu, que ara se sentirà molt fort, això, Farem així, que si no se sentirà massa fort. Bueno, se m'ha acabat la bateria del micro. I per fer ara això és un moment. Hem d'anar a la botiga de runes. Vale, està al costat de la botiga de runes. Hem de fer una partida allà amb ella i en principi l'hauríem de guanyar. I un cop guanyada, en principi s'hauria... Bueno, hi ha com una mini missió o una cosa rara. És aquesta? Sí, és aquesta.
No l'havia vist, eh, passar. És aquest noi d'abans. Gràcies a Déu, m'alegro molt de trobar-te. Sento el que vaig fer, no he deixat d'arrepentir-me. Sisplau, agafa això. Els dos meus pots. Com he dit, ho sento molt, no suporto estar en deute amb ningú. És allà, aquella tramposa. Ai, quina pena. Pare, espera, torna'm els meus diners. Vale. Hem fet això, hem passat una part. Vale, i ara hem d'anar a... Vale. Vale, ara hem d'anar a Rampfleet, a la passada de Rampfleet, i bueno, fer un altre cop al minijoc amb ella, i després, encara que perdem, se'ns unirà, eh? On vol anar? Rampfleet. Endavant. Vale. Ara hem d'anar a la posada. I aquí, en principi, hi ha de ser-hi la limfa. Aquí no. És un llarg lent si l'heure... enorme. No és aquí? A la posada, estiguem aquí a la posada. Anem ràpid a Sable, tenim que fer alguna cosa amb aquest impostor. No hi és aquí? Hòstia, que raro. Els demés... Està... realment magnífica. Vale. Si no és aquí, ha de ser a fora. Ha de ser per aquí fora, doncs. Deixa per aquí. Avui m'està fallant tot el que d'allò, perquè hauria d'estar aquí. Bona princesa, crec que... per què no em provo una mica? No, aquí és res. Res aquí. El peix fresc que peix és meravellós, serà un plaer preparar plats amb aquest peix. Anem a descansar. Guardem partida. Hauria d'estar per aquí? No hi és? Vaja, doncs res, nois, jo crec que ho deixarem aquí per avui, hem fet una mica, i res, moltes gràcies a tots per estar aquí un dia més amb mi, moltíssimes gràcies a tots per el suport en el meu canal, tant de Twitch com a YouTube, de veritat que s'agraeix moltíssim. Bueno, ja, no... Ostres, buenas Jonathan. Sí, no, claro. Yo lo hablo español y a veces me equivoco. Claro, es que aquí lo hago en catalán, aquí en Twitch. Aquí lo hago en catalán. Es que es el idioma que hablo siempre, el catalán. Y claro, aquí lo tengo así porque al principio, pues bueno, sí que lo hacía en español. Pero claro, aquí casi la mayoría que me ven son catalanes y lo hago en catalán.
Y pues en YouTube lo hablo los hago en español. Pero ya estaba terminando, ya estaba. Pues llevamos una horita y ya son las 12:30 y mañana tenemos que trabajar, o sea que hoy lo dejaremos aquí. Que hemos hecho un poquito, o sea, hemos reclutado a 5 personajes hoy, que no está nada mal. Pues este juego se tiene que reclutar una serie de personajes y hay ciento y pico, hay 108. Este es el 5. A ver. Hostia, no sé por qué no me funciona lo de Ouroboros. Madre que lo parió. Que lo he hecho todo. Madre que lo parió. Y pues tampoco no entiendo por qué no me ha salido la linfa aquí. Pero hemos visto el evento que me devuelve el dinero. En teoría pone que tiene que estar en la posada. Aquí en la posada no está. Aquí no está. ¿Dónde está la posada? De Rapfleet. Pues nada, gente, lo vamos a dejar aquí por hoy. Muchísimas gracias a todos, ya os digo, por haber estado aquí. Muchas gracias a todos por haber estado aquí. Muchas gracias a Luffy's Art, que se ha pasado por aquí, a Rockstar85 y a Jonathan. Muchas gracias, de verdad, por estar aquí un día más. Muchísimas gracias a todos por el apoyo en el canal. Muchas gracias por soportar al canal. Y renois, que os pasáis por el canal tanto en Rockstar85 como de Jonathan. Pasamos por los dos canales, tanto de Rockstar85 por el canal de Jonathan y también por el canal de Xboxers Catalans. También pasamos por el canal de Xboxers Catalans, que también doncs, tenemos aquí a Twitch. Nos dimos muchas gracias a todos. Nos vemos mañana a YouTube. Nos vemos mañana en YouTube. De mañana estaremos otra vez con el Xenoblade Chronicles 2, Torna de Golden Country, en YouTube. O sea que mañana otra vez estaremos en YouTube, gente. Que lo podéis encontrar por Resiken, tal como está aquí en el pie de imagen, en pie de vídeo. Y nada, que espero que os esté gustando mucho el contenido que hacemos aquí en el canal. Espero que os agradi molt el contingut que fem aquí en aquest canal, tant a Twitch com a YouTube. I ens veiem en propers vídeos. Moltes gràcies a tots per haver estat aquí. Muchas gracias a todos por haber estado aquí, haberlo visto. Lo hago ya bilingüe, ya, aquí, a los otros idiomas. Thank you so much, ¿no? ¿Qué le dicen? Merci beaucoup. Y yo qué sé, los idiomas que pueda. Y nada, ahora sí, Jen, nos veíamos en propios vídeos. Demá, ya os digo, demá estaremos en YouTube. Mañana estaremos en YouTube a la misma hora, más o menos, sobre las 11, 11 y algo. Mañana podríamos estar un poco más, porque miércoles tengo fiesta, o sea. Por lo tanto, mañana estemos un poco más. Estemos con el Xenoblade, intentemos avanzar un poco para el final de juego y ya está. Intentaremos avanzar una mica fins al final del joc i el màxim que puguem, que un parell de directes ho tenim finiquitat, un parell o tres de directes, no crec que duri gaire més. I res, gent, ens veiem demà. Nos vemos mañana en YouTube, gente, no us ho perdáis. Hasta mañana, que tengas un feliz martes. Hasta la próxima, chao, chao.